Josep Maria Vila ha aconseguit reunir avui al voltant d'una taula a tres generacions d'exjugadors de l'Esport Club Granollers. Un esmorzar de forquilla a ganivet on s'han retrobat vells amics per parlar de futbol i d'una etapa única al Club Granollerí. Entre ells, l'amistat continua molt viva i les anècdotes no paren de fluir quan s'asseuen a compartir l'esmorzar. Normalment, tots els que hi ha aquí han tingut un contacte, si no de temps, oi? Molts continuats en aquí. No, hi ha molt bon companyerisme aquí també. La iniciativa del Josep Maria Vila, qualsevol que hem fet alguna cosa per reunir quatre persones, sabem la feinada que hi ha, doncs reunir tota aquesta gent, això no té preu, això és fantàstic, i poder-nos reunir, això que deies abans, tres generacions, ara en parlava amb el Toni Bernils, no? Escolta, som tres generacions de futbolistes de Granollers. Una trobada de campions que ha comptat amb autèntiques glòries de la història del club de Granollers. Internacionals i campions, fins i tot un àrbitre. Història viva de l'Esport Club Granollers. Tots ells, fills d'una època en la que el futbol era completament diferent. Aquí passa una cosa que només hi havia futbol en el nostre temps, però era un futbol diferent, no? Vull dir, una mica més, com et diré jo. Esclar, Granollers mateix, doncs la comarca sembla... Diríem, el Granollers era el Barça per la comarca, per dir alguna cosa. No? Era una, la gent de comarca venia a veure els partits aquí a Granollers. Sí. Els camps era ple. Un dels moments més emotius i especials ha estat l'homenatge que tots ells han volgut retre a Pere Moyano, personatge clau de la història del club. Exjugador, exdirectiu, expresident, exdelegat i un munt de càrrecs més que al llarg de la seva vida ha realitzat amb honestedat i entusiasme. En Paret no ha pogut reprimir les llàgrimes. Companys i amics, i en molts casos, fins i tot, ídols d'infància. Quan acabava el partit, aquests eren com uns dies, però els se'n mirava molt. Mirant-los tant, però clar, llavors ja ens dutxàvem, ja estàvem esperant que sortissin el primer equip i veure-se actuar. Una demostració més que evident de la vitalitat dels veterans de l'Esport Club Granollers. La història del club celebrant el més important de tot el que els ha donat el futbol, l'amistat.